Presentem la vida quotidiana a Sitges en els anys 1880-1920. Per aquells temps, Sitges començà a organitzar-se com a poble. Aquí tenim el carrer d'en Bosch amb el palau dit del rei Moro, deixalla d'una civilització remota, i l'estudi Vidal, història moderna. Vet aquí la vall, que resumeix uns temps i des d'on la vila s'abocà cap a nous destins. Els primers artistes, batlle amb ell a la feina. Joaquim de Miró, de conversa amb el vell doctor Benaprés. Els dos personatges tenen al fons l'antic castell. Diem adéu a aquelles nobles pedres que sucumbiren a un trist destí. Arredossat el castell, el mercat. Al fons, el nou edifici de l'Ajuntament ja nascut sense gràcia. L'encant el trobem en les abundants faldilles, en les barretines, en les paneres del peix, en el crit de les venedores. El viu, noies! Aquesta és la primera barca que sortirà del mar tota olorosa. Tot el poble, homes, dones, criatures, col·labora a la feina de treure del mar el que serà nodriment de la gent de terra. Som-hi. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Marieta. El pare em du
contemplant la nit serena, vora la mar i passeja un avi, posa una vida engronxat per les zones, ens fa un pastor caminant a l'atzar, contemplant la nit serena, se passeja un lloc de mar. Tornem a Maragall, que és un apòstol de la bellesa. Per allà la migdiada resplendenta, des de la platja a la llunyana bruma, canta i s'adorm el sol de la mar bronzenta, descabellant i capdellant escuma. Cridava ben fort, el mar és per mi. I entre gesnell al vespre no marxa, ja no va la pesca, ja no té compàs. Quin contrast! Aquí, les famílies púdicament vestides s'apinyen sota l'ombrela. Allà, la joventut deportiva i audaç es precipita des de l'altura. En el moment de la creació del pavelló de mar, tot eren vinyes. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia. El pavelló ja està construït. Allò que en diem la societat s'hi reuneix. Hi acudeixen també els polítics, els parlamentaris de la solidaritat catalana. Som a Terramar. Acuden els primers clients a l'Hotel del Golf. Tornant de Terramar, ens aturem una estona al santuari del Vinyet. Que parli el poeta Soler Forment. Mare de Déu del Vinyet, quants de dies que fatigat he segut al pedrís i a l'ermitana venent coses pies he demanat una copa d'anís. A l'extrem ponentí de Sitges, les Coves. Vet aquí l'autòdrom. S'ha construït la pista blanca cinta que espera els corredors. Aquesta quietud succeirà l'estrèpit dels motors. Tornem al poble a la vora del mar. L'any 1890 es va col·locar la primera pedra del baluard.
Sempre el baluard és una festa. L'any 1900 s'hi feien regates. Això serà el Maricel futur, tal com el van veure la primera vegada Deering i Casas. Davant de l'hospital, que aviat es convertirà en Maricel, Mr. Charles Deering, el seu fundador, acomboia un nen. Casas i Deering a bord camí de Formentor. Al costat del cau Can Xicarrons, que Deering regalà a Ramon Casas. Vet aquí els nuvis, Santiago Rossinyol i Lluïsa Denís. Els retrobem 30 anys després en un homenatge. Rossinyol i la seva dona, acompanyats del seu germà Albert, del mestre Morera i del recader Sanaüja. Una lectura de Rossinyol al seu cau. Se l'escolten en Genís, en Mas de l'Arxiu i l'Oliva de Vilanova. Acabada la lectura, surten a la torratxa del cau. El grup de l'Amic de les Arts, Melcior Font, Foix, Gasc, Montanyà, Josep Carbonell amb el seu fill Jordi al braç, Federico García Lorca, Salvador Dalí i Casanyes. Aquestes són les capçaleres d'algunes revistes que s'han publicat a Sitges. En sortint del cau, davallem cap a la Torreta. Una dama seu a les roques. Melancolia. Un portal antic, entrada a la vila per aquell sector. Can Negret. Passem arran del llit de Nostre Senyor. Anem o venim de Sitges. Entrem per sobre dels espadats. Sitges! Ens acostem al quiosc de begudes a fer-ne 5 de la dolça.
Atureu les dues noies que travessen el cap de la vila. Diria que escolten els versos d'en Segarra. Ai, fina palidesa de l'amor, que no se sap si ha d'ésser amor encara. Aquí tenim el cafè Xarmada. L'amo de l'establiment, en Jansà, servint a un parroquià i veí, en Paco de la farmàcia. Som a l'any 1886 i a la sala d'estiu del Prado. Fem una escapada a l'altre casino, el Retiro. Entre la concurrència veiem el mestre Enric Morera i el pintor Masi Fondevila. I la colla de caramelles, el dilluns de Pasqua, van a ballar als molins a menjar la mona. Com si fóssim el 26 d'agost de l'any 1907, en què Sitges va celebrar la festa de l'arbre fruiter. Veiem passar les carrosses, la parra, l'horta, el rusc, la verema, la malvasia. A bord hi va el bo i millor de les noies sitgetanes. La premsa de Can Puig de Galup en acció. S'acosta Nadal. Els comerciants passegen els galldindis per davant de les cases.
S'acaben els focs, s'acabaren les festes. Tornarem a l'habitud de cada dia. Allò que no fineix, però, és la nostra capacitat d'entusiasme. Posarem punt final a aquest reportatge sobre la vida quotidiana a Sitges, escoltant altra vegada el famós madrigal que dedicà a aquest nostre poble el poeta Josep Carner. Oh Sitges, cel i calitxes, mar al peu, clavells al niu, blanc d'Espanya que enlluerna les espurnes de l'estiu. Cor, què vols? Cor, què desitges? Visc en tu que tot aplaus. Tes noies tenen ulls negres, tes cases tenen ulls blaus. Si jo et deixo sols a mitges, dona'm una flor ben lleu, dona'm una margarida, ull de sol, ales de neu.